Aquesta capital de província presumeix de ser la ciutat més antiga de tota Galícia. Té una història bimil·lenària i des de fa un quart de segle celebra anualment les seves arrels. Pixapins, salve i benvinguts a Lugo! Doncs avui som a l'Arc de Lucus, que és la major festa de recreació històrica de la ciutat de Lugo, aquí a Galícia. Hem vingut a veure una mica com és l'ambient. Com podeu comprovar, doncs, hi ha campaments muntats, hi ha gent vestida de castreixa, de romana, però també volem conèixer una mica la història d'aquest lloc, perquè per entendre d'on ve aquesta celebració, l'Arc de Lucus, hem de conèixer més a fons els orígens d'aquesta ciutat. I és justament per aquí per on començarem. Abans de l'arribada dels romans ja hi havia fortificacions anomenades castros, que eren fortificacions en zones estratègiques i altes, com aquesta que estava a vora del Miño. Si us en recordeu, al camí de Santiago vam veure un castre a Castromayor. Doncs aquests pobles que habitaven els castres, en gallec se'ls diu castreixos, i es considera que habitaven aquesta zona de la península a partir aproximadament del segle VI abans de Crist. Doncs a l'Arc de Lucus hi ha unes 8 associacions castreixes, que sovint fan servir noms i iconografia de tipus celta, com per exemple els trisquels i tots aquests símbols. Vol dir això que els castreixos eren celtes? La relació exacta entre els castreixos i els celtes no està clara, però tradicionalment la identitat gallega sempre ha anat molt lligada a aquest passat cèltic preromà. Els castreixos van estar assentats aquí durant centenars d'anys. No va ser fins al segle I abans de Crist que van arribar els romans, on van trobar un punt estratègic per als seus dominis. Aquest primer assentament romà es va dir Lucus Augusti, el bosc sagrat de l'emperador Cèsar August. I la fundació de Lucus Augusti és justament el que representa aquest monument que tinc aquí al darrere. Aquests dos personatges són l'emperador Cèsar August entregant-li a Paulus Fabi Màxim el mandat de fundar Lucus. Però què van fer els romans per nosaltres? Doncs van construir moltes calçades, temples, infraestructures, i avui veurem una de les primeres estructures que van deixar els romans. Ara mateix estem creuant el Pont Romà, que és una de les estructures més antigues de Lugo. Data del segle I, tot i que ha patit reformes i renovacions. Aquest pont fa uns 100 metres de llargària i creua el riu Miño, i en època romana passava per l'anomenada Via XIX, que unia les grans urbs del nord-oest de la península, és a dir, Lucus, Bràcara i Astúrica, les actuals Lugo, Braga i Astorga. Aquí darrere veiem un balneari que no crida molt l'atenció, però l'important és que a dins amaga una de les termes romanes de la fundació de la ciutat. Resum ràpid de com funcionaven les termes romanes? Doncs hi havia principalment 3 sales: Caldarium, Tepidarium i Frigidarium. Una sala d'aigua calenta, una d'aigua tèbia i una d'aigua freda. Avui sí que fa Caldarium. Doncs ara que ja coneixem una miqueta millor la història castreixa i romana de Lugo, podem entendre d'on ve la celebració de l'Arc de Lucus. Que, per cert, aquest any és un any molt especial per l'Arc de Lucus perquè fa 25 anys, és el seu aniversari. L'estan celebrant com a Annus Argenteus, l'any de plata en llatí. Igual que els matrimonis, que quan fan 25 anys celebren les noces de plata, doncs exactament el mateix. L'Arc de Lucus es va celebrar per primera vegada l'any 2002 i en realitat va ser una celebració molt més discreta. Va durar només una nit i celebrava el solstici, doncs, tal com el celebraven els romans. I des de llavors, en aquest quart de segle, ha anat creixent i actualment dura de dijous a diumenge i participa en una vintena d'associacions tant castreixes com romanes, s'organitzen més de 300 activitats, té el reconeixement de festa d'interès turístic gallec, nacional i també internacional des de fa uns pocs anyets. Per cert, us recomano que feu un cop d'ull als cartells de l'Arc de Lucus dels darrers 25 anys, sempre estan xulíssims i és molt curiós veure com ha anat evolucionant l'estil sempre al voltant dels mateixos elements. El foc, la iconografia romana, mola molt, mola molt. Doncs tot just ara al migdia estan arribant aquí a la plaça Major tribus i tropes de fora de Lugo. Estan rebent aquí associacions d'altres llocs de Galícia, també d'altres ciutats romanes d'Espanya, com de Cartagena o d'Astorga, i fins i tot algunes internacionals, de Romania. Això és perquè us feu una idea de fins a on ha arribat la dimensió internacional d'aquesta festa. Y cuando regreséis a vuestras tierras, llevad con vosotros una parte del espíritu de Lugo y del Arc de Lucus. Doncs comencem amb la part gastronòmica del vídeo i ens hem demanat productes d'aquí de Galícia. Polvo a feira, per començar. Llavors, Núria,
Vols fer els honors? Yes. Tasta? Quan fas foc, no hi ha estop. A veure, opinions. Boníssim. No com a mèrite, però boníssim. Pimientos de padrón. Uns piquen i altres no. I també empanada, que tenim la meitat de zamburinyes i l'altra meitat de la con grelos. A veure, Núria, per què vols començar? Molt bé, sí, dale. Què? Aquest és dels que piquen o no? A mi mai me n'ha sortit un de picant, eh? I l'empanada? Vols fotre-li empanada? Aquesta què és? De zamburinyes, em sembla, no? Sí. Veredicte? Un dia. Hello. Bueno, ja podeu veure que la Núria s'ha cansat de portar l'outfit clàssic, diguem. Sí, Així molta calor, que- nois. Venim preparats. Ha preferit canviar-se i posar-se fresca. Bueno, Jordi, què t'està semblant al festival? La veritat és que m'està molant, és una cosa que tenia pendent de fer ja molt de temps. Jo tinc família de Lugo, tinc la meitat de la sang gallega, i el festival aquest, l'Art de Lucus, el conec des de fa temps, de veure els cartells pel meu poble, però és el primer cop que hi vinc. Aquí darrere meu el que estem veient és una de les activitats més populars de l'Art de Lucus, que es diu la Batalla de Gladiadors. L'organitza una associació italiana que es diu Arts Unicandi, que és bàsicament realista, o sigui, divulga i el que fa és fer-ho de manera més real, no peliculero, para que nos entendamos. Empieza el lanzamiento por los dos, bajo del sol. ¡Oh! Lucus Augusti va ser testimoni bàsicament de tota l'època imperial romana i va deixar vestigis com mosaics, com piscines, com termes, però l'element romà més emblemàtic de la ciutat, símbol d'aquest concello, és aquest, sense cap mena de dubte, la muralla. Una muralla romana que es va construir al segle III després de Crist, en una època d'inseguretat i inestabilitat a l'imperi. Bueno, cosetes interessants de la muralla. És l'única muralla romana al món que conserva tot el seu perímetre. Són de 2 quilòmetres i tu pots anar caminant tot el seu perímetre. Després, també, per aquest motiu, l'any 2000 es va incorporar a la llista de Patrimoni de la Humanitat de la UNESCO. Sí que cal puntualitzar una cosa, i és que encara que conserva tot el seu perímetre original, han passat molts segles, així que ha experimentat canvis i transformacions. Per exemple, originalment hi havia 5 portes d'accés d'època romana, però després al segle XIX se'n van obrir 5 més. Actualment hi ha un total de 10. I les torres semicirculars defensives originalment eren com una 80ena, que en diuen cubs, per cert, i actualment se'n conserven al voltant d'una 70ena. Ara mateix acabem d'entrar al Circus Maximus, el que normalment és l'esplanada del pavelló esportiu de Lugo. Això a l'Art de Lucus es converteix en un circ romà on celebren curses d'aurigues i d'altres espectacles. Les entrades per accedir a aquest espectacle són limitades, de fet es van esgotar en menys d'una setmana. És una de les poques activitats de l'Art de Lucus que s'ha de pagar. Llavors ara anem a buscar lloc i a veure en què consisteix tot aquest espectacle. Hoy, las piedras de esta bella ciudad vuelven a recordar su origen. Hoy, las ruinas que guardan a todos vosotros nos vuelven a recordar la gloria de Roma. Bueno, circ romà de l'Art de Lucus. Opinions? Crec que ha sigut el millor del festival de moment.
És el més espectacular, o sigui, hi ha hagut de tot, hi ha hagut dansa, hi ha hagut proves d'habilitat, hi ha hagut curses d'auriga, sang no literal, o sigui que hi havia lluites de gladiadors. Sí, o sigui, es nota que és el plat fort de l'Art de Lucus. Ja ves, tio. De totes les portes d'origen romà de la muralla, aquesta és la que es conserva amb menys modificacions. Aquesta és l'anomenada Porta Minya. Per què? Doncs perquè és la sortida del Lucus Augusti que dona al riu Minyo. En època romana per aquí passava la Via 19, de la qual hem parlat abans, i actualment passa per aquí el segon dels patrimonis de la humanitat que té Lugo, el camí de Sant Jaume primitiu. Però com passem exactament de la Via Romana 19 al camí primitiu? Doncs bé, després de la caiguda de l'imperi romà, molts pobles passen per aquí per Lugo. Els sueus, els visigots, després els àrabs, després això passa a pertànyer al regne d'Astúries i amb el temps Lugo es va convertint en un centre del cristianisme. Això ho vam explicar a la nostra sèrie de vídeos sobre el camí de Sant Jaume, que podeu veure si us pica la curiositat per conèixer-ho més a fons. Però el camí primitiu neix quan Alfons II el Cast decideix anar a on actualment es troba Santiago de Compostela per visitar les restes de l'apòstol Sant Jaume. Doncs Lugo es troba just enmig d'aquest camí primitiu que va d'Astúries a Santiago de Compostela i es troba aproximadament a uns 100 quilòmetres de la capital gallega. I això ens porta a l'últim i tercer patrimoni de la humanitat de la UNESCO, la catedral. Originalment era d'estil romànic, però a la mesura que ha passat el temps s'ha anat afegint altres estils com el neoclàssic i el barroc. Com a curiositat, la catedral de Lugo és l'única del món que té el privilegi de l'anomenada exposició perpètua del Santíssim Sacrament. És a dir, que aquí l'hòstia consagrada està exposada en tot moment. Ningú sap exactament quins són els orígens històrics d'aquest privilegi papal, però aquesta és la raó per la qual a l'escut del municipi de Lugo hi apareix un calze amb una hòstia consagrada al damunt. Com veieu, Lugo és la suma de moltes influències i de molts pobles i de moltes gents que hi han passat. Lugo és una ciutat de mestissatge i per simbolitzar-lo l'Art de Lucus acaba amb un tractat de pau entre castreixos i romans, amb el naixement d'un poble galaico-romà. Y si os soldeis a de brillar, significará que vos non respetades o que firmades, y espero que esos mesmos deuses, que ahora son clementes con este acordo de paz, sean igual de inclementes coa vosa ruína. O tratado que íbamos a firmar nesta terra xa máis deixará de brillar o sol. Que así cesa. La història de Lugo és la història dels castreixos, dels romans i de tots els que van venir després. És la història d'una ciutat xacobea, d'una ciutat bimil·lenària. I aquest és el llegat que l'Art de Lucus recorda cada any des de fa un quart de segle. Y estamos convencidos de que cada ano este lume va a arder más fuerte.